Sí, comencem amb aquest ple extraordinari. Sí, en aquest cas, número 1, aprovació de l'acte de ple de la Constitució del dia 15 de juny 2019. Alguna objecció? No, entenc que s'aprovi. El 2 és despatxos d'oficis, que els teniu. El 3 és donar compte de la resolució de l'alcaldia sobre el nomenament dels tinents d'alcaldes. La secretària. No procedeix votació del punt, però el ple ha de quedar assabentat especialment de quines són les tinències d'alcaldia que s'han previst. Els regidors que han estat designats com a tinents d'alcalde són la senyora Maria Lluïsa Granero Morales, Vanessa Oliva Rosicard, Montse Noro Montraveta i Josep Maria Bosconia. He de donar compte, doncs, els designats. Bé, doncs, passem al punt 4. El punt està en la mateixa situació. Es dona compte de qui seran els membres que formaran la Junta de Govern local i de la periodicitat de les sessions d'aquest òrgan. Les mateixes persones designades com a tinents d'alcalde són les persones que conformaran juntament amb el senyor alcalde la Junta de Govern local i les sessions ordinàries d'aquesta Junta es tindran lloc els dimarts de cada setmana a les 7:30 preferentment. Les urgents, quan amb aquest caràcter siguin convocades i sigui necessari, i si és el cas que n'hi ha alguna d'extraordinària o urgent, doncs les circumstàncies que la motivin ho facin necessari. També en aquest punt es dona compte de quines són les delegacions que fa l'alcaldia la Junta de Govern, és a dir, de quines són les funcions pròpies del senyor alcalde segons l'article 21 de la Llei de Bases de Règim Local que pot delegar i així fa en aquest òrgan col·legiat. Que he de donar compte, doncs. Bé, passant al punt número 6, que és la creació dels grups municipals de l'Ajuntament del Massés. Ja deixen això. Perdó? També es dona compte del punt número 5, que és sobre el nomenament de regidors delegats. No són les regidories i les responsabilitats. Delegacions que es fan en els diferents regidors de l'equip de govern. Com que tenen és bastant llarg i ho tenen tots transcrit i ho han pogut llegir, doncs no m'has fet més. Ara sí, que és el 6, la creació dels grups municipals. Ara sí. D'acord amb l'article 50 del Decret Llei 2/2003, així com el Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic, s'han fet adreçar escrits a l'alcaldia pels diferents grups, donant la representació dels mateixos, designant el seu portaveu i, en el cas que sigui possible, substitut o substituta. I, per tant, queden aprovats i així queden designats els següents grups municipals, Units per Almacelles, com a portaveu la senyora Vanessa Oliva Rosicard i com a substituta de la mateixa la senyora Montserrat Arno Mora. Amb un Almacelles, com a portaveu Joan Bosch Novell i com a substituta Eva Quintana Montornès. Esquerra Republicana de Catalunya, com a portaveu Ignasi Comella Clavero i com a substituta Sílvia Vidal Valle. Almacelles en Comú, En Comú Guanyem, com a portaveu senyora Laia Martí Cacho. Compromís per Almacelles, candidatura del Progrés, com a portaveu senyor Francesc Torres Jarnó. No procedeix votació, tot i que hi ha l'encapçalament del punt i diu que és proposta d'acord. Queden designats i creats els grups municipals en atenció als escrits presentats per cadascun d'ells. El 7 és establiment periodicitat de sessions plenàries. En aquest cas sí que correspon fer votació i es proposa com a punt primer i únic fixar la celebració de les sessions ordinàries del ple amb periodicitat de cada 2 mesos, d'acord amb el que estan previst, amb el mínim previst legalment, i de forma orientativa sempre que es pugui se celebrarà el darrer dijous dels mesos senars. Molt bé, intervenció sobre aquest punt, entenc que tots estem d'acord, doncs queda aprovat per unanimitat. El punt número 8 és la creació dels comissions informatistes, caràcters generals, la fixació dels òrgans d'organització i funcionament. Secretària. D'acord, amb la normativa d'aplicació es proposa crear la Comissió Informativa General, que tindrà com a funcions les d'examen, estudi o consulta i dictamen dels assumptes que han de ser sotmesos a la decisió del ple. Així mateix, fa el seguiment de la gestió de l'alcalde, dels acords de la Junta Local de Govern i de l'execució de les delegacions fetes als regidors. La comissió s'integrarà per un membre de cada grup municipal. A priori, si no es manifesta una altra cosa, serà el portaveu. Si algun grup vol que a la comissió informativa el seu representant no sigui el portaveu, sinó el substitut, ens haurà de manificar per escrit a la secretaria municipal. Altrament, quedarà consignada amb els portaveus. Bon dia. Atès que el nombre de membres de la comissió és igual per tots els grups, s'aplicarà el sistema de vot ponderat en funció de la representativitat que té cada grup a l'Ajuntament.
Bon dia. A veure, primer, amb aquest punt, respecte al cap de pas anterior, hi ha hagut alguna variació que ja està bé, de, hi ha la descripció de lo que és la, la Comissió Informativa General. Jo crec que amb aquest punt també s'ha incorporat que és el seguiment de la gestió de l'alcalde i el seguiment dels acords de la Junta Local de Govern i de la execució de les delegacions fetes als regidors, que en aquest cas, en aquests 4 anys que hem estat a l'Ajuntament, dintre de la Comissió Informativa de Caràcter General, mai s'han tocat aquests temes, ja que sempre ha sigut una Comissió Informativa de Caràcter General, però que s'ha dedicat a l'estudi i el dictamen dels assumptes que han d'entrar al ple. Això per una part. I a més, ens trobem que dintre dels punts faltaria un altre punt, que seria quan es convocarà aquesta Junta General i que sigui, bueno, ja sigui així, però, no? Però demanaríem que fos abans de la convocatòria del ple, que primer es pogués informar els punts que van al ple, dictaminar, estan dictaminats, convocar el ple. Durant aquests últims temps, cada vegada que hem fet la comissió informativa del ple ho hem demanat, antes de començar la comissió, no se'ns ha fet cas, i antes que ens agradaria a nosaltres que dintre d'aquest punt se digués quan s'ha de convocar aquesta junta i si hi haurà altres convocatòries per fer el que hem dit, el seguiment de la gestió de l'alcaldia i els acords de la Junta Local. Perquè si fem una, la Junta sol pels temes del ple, no s'ha convocat mai aquesta comissió per fer seguiment d'alcaldia, que nosaltres ho trobem perfecte. Nosaltres ara diem doncs, que hi hagi una publicitat. Si les juntes són setmanals, almenys una vegada al mes, o que fos setmanals per informar-nos de lo que s'ha d'anar a la Junta de Govern, també estaria molt bé. Jo entenc, per la redacció d'aquí, que aquesta, junta, aquesta comissió informativa també és pel tema de la Junta de Govern, que ens agrada molt que sigui així, però ens faltaria que ens digués la privacitat. Per això, en principi, votarem en compte del redactat d'aquest punt. Alguna intervenció? Sí. Sí, la meva intervenció seria materialment el mateix que ha dit el portaveu d'Esquerra Republicana. Trobem, després de tantes vegades que hem demanat, trobem a faltar la periodicitat d'aquestes comissions, si aquesta comissió informativa serà només abans dels plens o durant els mesos de legislatura, doncs un cop al mes o cada 2 mesos se'ns reunirà i se'ns explica el funcionament de l'Ajuntament. També trobo faltant això, que és una mica la clau del sistema del funcionament d'aquesta comissió. Nosaltres també, si no us clarifiqueu això, ens ho tenim en contra. Més? Sí, nosaltres també subscrivim les paraules d'Esquerra i del PSC perquè creiem que és important perquè en aquesta legislatura, com s'ha vingut fent fins ara, només se convocava aquesta comissió per seguiment del ple, però es convocava unes hores abans del ple, quan ja estava tot decidit, quan ja estava tot fet. Llavors, fer aquesta comissió per això, tenint en compte, a més, avançant, que el tema de retribucions aquest any sí que es contempla que aquesta comissió estigui retribuïda amb 100 euros, que no és poc, doncs que menys que aquesta comissió tingui un sentit, que es pugui fer una feina, no simplement acudir allí 3 hores abans del ple quan et diuen ja està tot fet, vine aquí i torna a marxar. Vull dir, que tingui una mica de sentit, que es marqui, que ja ho vam demanar a tots els grups també el 2015, que es marqui aquesta periodicitat i sobretot important això, que quan faci referència a la comissió informativa del ple, que es convoqui abans de convocar el ple. Que la funció d'aquesta comissió, determinar quins assumptes s'eleven a ple. Si quan ja te convoquen ja estan en els assumptes elevats i ja està tot decidit, doncs no té cap sentit fer aquesta comissió i molt menys retribuir-la com s'està proposant en punts posteriors. Per tant, és el mateix. Si s'accepta afegir el calendari d'aquestes comissions i l'obligatorietat de convocar la del ple abans de la convocatòria del ple mateix, votarem a favor, si no, votarem en contra. Molt bé, perquè no hi hagi confusions. Tot el que passa per la Junta de Govern hi tingui constància, perquè us fa arribar, evidentment, el contingut i les resolucions de la Junta de Govern, per tant, això sempre ho heu tingut i vostè ho ha tingut, només faltaria. La periodicitat és el que fixa, evidentment, com a mínim hi haurà una de cada 2 mesos, perquè evidentment s'ha de fer abans de cada ple, per tant, cada 2 mesos ja tinc la data, per tant, és la data fixa,
la princesa ja la sabeu, ja s'ha parlat un cop o dos al mes, podem garantir que serà com a mínim un cop al mes, un cop cada mes, perdó. I davant precisament que la majoria de les comissions informatives falta la majoria dels grups de l'oposició, per això sí que és oportú i complint la llei, doncs que hi hagi una retribució perquè d'alguna manera doncs, els regidors puguen assistir i si perden doncs, la seva retribució, la seva feina, si s'entenen, doncs em puguen convèncer. Per tant, aquest és l'aspecte de senzill de la programació. I, evidentment, s'ha parlat amb la secretària i la possibilitat inicialment s'ha fet les comissions mig hores abans del ple, després ho vam estar fent a migdia i s'intentarà fer possible perquè si pot ser doncs, 24 hores o 48 hores abans perquè doni més temps a l'ús de l'oposició a analitzar, tot i que la informació quan tenen convocada 3 dies abans ja podem consultar no solament la comissió, sinó que tenen al seu abast l'interventor de la secretària per qualsevol dubte, que és el que va al ple. I, per tant, qualsevol cosa d'aquestes se pot discutir. Bé, però aquestes la deixo. Gràcies, senyor alcalde. Que amb això de la convocatòria hi ha un petit... s'ha de dictaminar els assumptes que van a ple. La convocatòria d'aquesta comissió hauria de ser, per lo menos, 48 hores abans de que es convoqués el ple. Vull dir, de la data del ple, no 24 hores ni 4 hores. Hauria de ser que la comissió dictamina a favor, que es pot fer el ple i on es convoca el ple. No és un tema econòmic dels 100 euros, és un tema de que 48 hores abans de la convocatòria del ple ens convoqueu, el fem en una hora, que puguem sortir de la penya. A vegades no és sortir de la penya per perdre 100 euros, sinó que tens una penya que no la pots deixar. No és un tema econòmic, és un tema de penya. Nosaltres proposem que es paguin un horari i que els regidors hi puguen assistir. El tema dels 100 euros no va a un lloc, això no és el tema. Perquè si a més la comissió la fem dos dies abans i tampoc sabem exactament el que anirà al ple o el que no hi ha, doncs no té sentit. Volem una comissió que sigui realment informativa i que sapiguem exactament el que hi ha i que puguem parlar tranquil·lament amb la secretària, amb l'interventor i després tenim dos dies més per anar a parlar de coses concretes a la secretaria. Llavors ja ens espavilarem els regidors per sortir de la penya o no. Això serà un problema nostre, però la qüestió informativa hauria de ser una comissió abans del ple i que puguem parlar tranquil·lament amb els serveis de la casa. Senyor Torres, jo penso que vostè no hauria tingut cap problema, a més de faltar la feina, però independentment d'això, vostè sap perfectament que la llei l'empare de poder ausentar-se, de poder assistir als òrgans de l'Ajuntament. Jo em dic que es convoqui el ple, vostè té en 3 dies per tota la documentació i del minut 0, de fet ja ho feu, vinc a parlar amb els tècnics, que és el set d'intervenció per tota la documentació. I el que sí que intentarem, que és el que hem dit, és intentar avançar el màxim possible aquesta comissió. Per poder tenir, com era, perquè he pogut tenir més temps. En definitiva, ser el contingut i alguna cosa et puc preguntar. Per tant, quedi d'acord com queda la proposta. Passem-nos a la votació. Vots en contra de la proposta. Vots en contra de la proposta. PSC, Comú. Abstencions. Amunt amb les celles. Vots a favor. Queda d'acord per Units per les celles. Un número 2, la Comissió Especial de Comptes, que com sabeu s'ha d'unir tot l'any, en el que els interventors i secretaris informen de l'estat dels comptes, del que es fa, que es disparà, la situació econòmica, la situació del tractament, etc. Per tant, es fixa la data més o menys, que això és el juny, no? Però, senyor secretari. Sí. Només com dèiem, la proposta és la constitució en si de la Comissió Especial de Comptes, que és obligatòria per llei, s'integrarà per un membre de cada grup i a priori, igual que per la comissió informativa, si no es manifesta una altra opció, quedarà designat el portaveu del grup municipal corresponent. El sistema de vot també serà ponderat en funció de la representació a l'Ajuntament. Comunitat de Sosori 1, el sistema de 10, que es posa d'acord sobre el nomenament diversos òrgans col·legiats. Sí, en aquest cas es fa una designa general que ja recau com a representant legal de la institució sobre l'alcalde en tots els organismes col·legiats en els que es proposi la permanència
competència o pertinència de l'Ajuntament. I es designa específicament per als consells escolars de centres a la regidora d'Educació, la senyora Montserrat Montoro. Bé, aquest punt és el mateix punt del canvi de fa 4 anys i també no s'ha modificat res. Haurem de fer les mateixes al·legacions que vam fer fa 4 anys, que no ens agradaria que ens diguessin, que no se'ns ha pogut dir igual que fa 4 anys, que quins són els òrgans que està representada la corporació, amb quins òrgans estan representats, si com sempre el de local rep, o quins organismes són els que estan representats. I després també faltaria saber, jo crec que hauria d'estar dintre d'aquesta proposta, normalment de representants de la corporació, al MAU, als patronats, ja es podria fer directament el nomenament en aquest punt. I no caldria després estar a veure qui és el nomenat o qui no és el nomenat. Per això votarem en contra del redactat d'aquesta proposta. Presenta aquesta proposta en la que se faran dues petites esmenes en dos punts concrets, la lectura de les quals i l'exposició de les mateixes faré durant l'explicació del punt. Vale, es tracta d'aprovar el règim de retribucions i dedicació dels membres de la corporació, els que tinguin dedicació, i el règim d'indemnitzacions i dietes per assistències de la resta de membres. També les assignacions econòmiques als grups polítics municipals i les indemnitzacions de raó del servei corresponents a quilometratges i altres similars. Els acords que es proposen en concret són, com a primer punt, establir la dedicació exclusiva en la figura del senyor alcalde i la retribució corresponent al mateix. Inicialment, la retribució que se determina aquesta dedicació ve determinada per la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat. Com sabeu, la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat del 2019 ha pogut ser aprovada, s'ha prorrogat la del 2018 i, per tant, l'import que figura a la del 2018 anual repartit són aquests 3.332,21. Si bé, hi ha mitjançant el Real Decret Llei 24/2018 de 21 de desembre, que va aprovar les mesures urgents en matèria de retribucions a l'àmbit del sector públic, va fer una petita actualització perquè fos aplicada durant el 2019 en relació a aquesta retribució. I per tant, en conjunt anualment, diria que ha suposat un increment de 1.000 i escaig euros per la dedicació al 100%. Per tant, es proposa l'aprovació del punt amb una dedicació al 100% i amb la retribució màxima que li atorga el Real Decret 24/2018, com diem, que està un pelet actualitzada respecte a la de la proposta, i per la resta el mateix. Es percebran 14 pares, 12 corresponents a les mensualitats de l'any i les altres dues a les de juny i desembre. Com a segon punt, s'estableix, i aquesta dedicació s'estableix des de la data del nomenament, des del 15 de juny, amb alta la Seguretat Social i cotitzacions com correspon. També s'estableixen diverses dedicacions parcials per a diversos membres de l'equip de govern amb els mateixos efectes, des de 15 de juny, amb alta la Seguretat Social i cotització corresponent. En aquest cas es proposa la dedicació parcial de 45% a la senyora Lluïsa Granero Morgades, amb la retribució que correspongui, també amb aplicació d'aquesta millora del Real Decret Llei 24/2018. La senyora Montserrat Mora Montraveta, amb una dedicació de 25 hores i 30 minuts. La senyora Pilar Martínez Sala, amb una dedicació de 25 hores i 30 minuts.
25-50%, del 25-50%, també la senyora Pilar Martínez Saura i el senyor Josep Maria Bosmallén, amb una dedicació del 25-50%. El règim de dedicació exclusiva i parcial, tant en un cas com en els altres, comporta per a cadascú de les persones compromeses amb la seva aplicació l'alta corresponent a la Seguretat Social, com dèiem, assumint la corporació el pagament de les quotes que correspongui, i això suposa una incompatibilitat de percepció d'altres retribucions d'acord amb el règim general d'incompatibilitats marcat per les percepcions de sous del servei i del sector públic. La retribució que s'ha reconegut en els acords anteriors serà independent del dret que puguin tenir els membres corporatius, segons l'article 77 del Reglament Orgànic Municipal, a la percepció de dietes per desplaçaments, manutenció o allotjaments per raó del càrrec, així com indemnitzacions reals per les despeses ocasionades. S'estableix, amb efectes del dia 15 de juny de 2019, per a totes les persones no incloses en els apartats anteriors, és a dir, per tots els regidors i regidores que no tinguin dedicació, el següent règim d'assistències als òrgans col·legials. Per assistència al ple seran 50 euros per sessió. Per assistència a les juntes de govern ordinàries seran, i en aquest cas l'alcaldia fa proposta de modificació i proposa que sigui 300 euros per sessió, no 250 com tenia la proposta que se'ls va remetre. Per assistència a les juntes de govern extraordinàries, si n'hi hagués, 200 euros per sessió. Per assistència a les comissions de govern dels òrgans del patronat d'AVIS, perquè faria cas a la presidència 100 euros per sessió, pels vocals que siguin designats, dels diferents grups, 25 euros per sessió. Per assistència als òrgans dels rectors o executius del patronat d'esports, per la presidència serien 100 euros per sessió i pels vocals que siguin designats, 25 euros per sessió. Les assistències per delegació a les sessions del Consell d'Alcaldes, si és que n'hi ha d'haver, de delegació, es retribuiran uns 50 euros per sessió. L'assistència a la Comissió Informativa General es fixaria en 100 euros per sessió per tots els seus membres. L'assistència a la Comissió Especial de Comptes es fixaria en 60 euros per sessió per tots els seus membres. Els membres electes de la corporació que siguin designats per assistir a les meses de contractació es proposa una assistència de 45 euros per cada sessió de la mesa a la que hagin d'assistir. Els membres de la corporació que siguin designats per les meses paritàries de negociació del pacte conveni de funcionaris i personal laboral, com a òrgan tècnic, també es proposa la retribució de 45 euros per sessió. I en el sentit general de que hi hagi convocatòries o delegacions a altres òrgans col·legiats propis de la nostra administració o d'altres entitats locals, de municipals, autonòmiques o estatals, que no l'hem determinat aquí perquè s'estableixin a posteriori o se sol·liciti la pertinença de l'Ajuntament posteriorment, doncs també es determina un règim general d'assistència de 45 euros per sessió. Aquestes retribucions i indemnitzacions, que correspon, s'aproven ara, estem a mig exercici pressupostari, però no hem d'aprovar el pressupost i les bases d'execució del pressupost s'incorporaran adequadament al mateix. També es proposa que amb efectes del dia 15 de juny s'estableixi una retribució, una assignació a favor dels diferents grups polítics municipals, d'acord amb l'article 75 de la Llei de Bases de Règim Local. Se determina una indemnització mensual per a despeses de les que són autoritzables per llei, amb una component fixa de 15 euros per grup i una component variable de 10 euros per component, cada mes. És a dir, aquesta assignació és mensual a tots els grups. Els grups hauran de portar, tal com determina la normativa específica i la Llei de Partits, una comptabilitat específica i es podrà... Ple podrà demanar-los que la posin a disposició i que justifiqui que la despesa s'ha destinat a les funcions que els són pròpies i que estan autoritzades. També es proposa l'aprovació d'una percepció d'indemnitzacions per raó dels serveis, sense perjudici de les modificacions que hi pugui haver en la normativa estatal, actualment fixada pel Real Decret 462-2002 de 24 de maig, que tracta les indemnitzacions per raó de servei, amb concreció amb la indemnització general per quilòmetre a percebre com a despeses generals de viatge per l'autorització de vehicles particulars en comissió de servei serà de 23 cèntims quilòmetre. Les dietes per concurrència a actes o execució de tasques propis de l'Ajuntament en la seva representació quan s'actuï per delegació de l'alcaldia i que no sigui possible acreditar en la seva totalitat i les despeses efectivament produïdes es fixen en mitja jornada o plaça d'Almacelles, 50 euros, jornada sencera o fora plaça d'Almacelles amb desplaçament, 100 euros.
tots els casos en què sigui possible els membres de la corporació han de ser rescabalats per les despeses que efectivament hagin estat produïdes i que s'hagin acreditat. I en el desenvolupament sempre de les seves tasques públiques. S'haurà de justificar mitjançant presentació de factures i altres documents acreditatius de la despesa. Per tant, remarco que hi ha hagut dues modificacions, l'actualització, la petita actualització respecte a la proposta que se us va enviar. La petita actualització en relació al Real Decret 24/2018, que feia com una pujada un percentatge a la retribució màxima possible per càrrecs electes, i la Junta de Govern, que en lloc de 250, continua la proposta, sigui 300. Gràcies, alcalde. D'aquestes dues, començarem pel final, aquestes dues modificacions que, que ens demanen de fer, el primer, doncs m'agradaria que fos el número que l'acte o el cap i pas que ha de sortir a l'Ajuntament al boletí, que hauria de ser 3.300. Aquest era el número... Quin saps quin és? No és per deixar clar. Podem dir al final de la sessió i sortirà clar. Quan és exactament? Sí, podem, al final de la sessió ho podem dir. Vale. I també vaig demanar si es podia fer una modificació que no, al final no s'ha fet, que era d'afegir la assistència als altres col·legiats que es formi part, i no tindrà sol faltaria aquesta associació. I després els 300 euros, bueno, el que ens agradaria sàpiga, després de mirar bé els que estan a la comissió de govern i totes aquestes coses, i respecte al cap i pas de fa 4 anys, on el segon tinent d'alcalde, que seria la Vanessa Olivar, si tindrà una limitació del que cobrarà, com van fer l'altra vegada, que van dir que no podrà vivir més dels diners, o aquesta vegada es cobrarà totes les assistències a lo que surti. I per altra part, també hi ha un regidor de l'equip de govern que no tindrà cap substitució, en principi, és això. Respecte al de fa 4 anys, comparant una miqueteta, hi ha hagut una pujada gran amb el que és els regidors del quinto govern. Amb el que és el senyor alcalde, per part de l'Ajuntament, en sortirà més car. Per part de la seva butxaca, cobrarà menys a la nostra dedicació. També creiem que, tenint en compte que hi ha dedicació exclusiva a l'Ajuntament, tindrà molt més temps, i on de pujar la dedicació exclusiva de els regidors, tenint l'alcalde molt més temps que el municipi, no és coherent. I abans, com que tenia dedicació exclusiva a la Diputació i no tenia dedicació a l'Ajuntament, bueno, pues sí, els regidors haurien de fer més feina, però aquesta vegada que sol tindrà dedicació exclusiva a l'Ajuntament, però els regidors potser no va dir que tinguessin tanta dedicació. Aquí està clar que han passat de limitats de cobrar 1.000 euros i 700 euros a cobrar 1.500 euros i 850 euros. Crec que la pujada és bastanta diferència. Està bé que s'hagi fet així, perquè el que demanaria que si estàs, que cotitzis la part que toque, que tinguis la dedicació que toque, perquè fins ara nosaltres creiem, ho hem dit diverses vegades al ple i a les comissions, que tal com s'estava fent anteriorment no estava bé. No podies estar a la comissió de govern i cobrant anant d'invitat, com això marca la llei, són coses que es marquen. El tema de retribucions a l'oposició, continuem més o menys com estàvem. Sí, se'ns pagaran 100 euros, però cada dos mesos, i tampoc al final té que ser més o menys igual. La retribució als grups, ja que es fa, i les despeses de grup polític estan molt taxades, del tipus de despeses es poden fer, i tenint en compte que per part de l'Ajuntament, a part de les vegades s'ha demanat al ple, tant quan el senyor Ibarra està de l'oposició, com nosaltres ho vam demanar fa poc, i així que hauríem de dir tal com marca la llei,
un espai a dintre de l'Ajuntament per poder treballar, això és obligatori, és per dir, suposo almenys, ja que se'ns fa una retribució al grup, jo crec que en vez de 15 euros o bueno, 15, 20, 20, 35 euros, la retribució als grups podria ser almenys que poguessin tindre un local, que poguessin pagar el lloguer d'un petit local, però ja que l'Ajuntament no ens dona aquest espai, poguessin pagar un local per tindre aquest espai. Seria un detall. Nosaltres creiem que s'hauria d'aplicar la llei i tindre l'espai, la nostra línia de telèfon, el nostre armari, la nostra possibilitat de fer fotocòpies i tindre la documentació i poder rebre, com a membres de l'Ajuntament, poder rebre de gent a l'Ajuntament, perquè, aunque estiguem a l'oposició, som membres de l'Ajuntament. En principi, aquestes són les maneries, si això, si es pogués afegir amb aquest punt, això de que formin part. És el que ens podria dir, que formin part. I ja està. Gràcies. Molt bé. Això de secretària, sobre no hi ha inconvenient ni canviar el sentit del text, el que s'afegeixi o no el de que formin part. Per tant, l'alcaldia no modifica la proposta, que no pot estar. I en relació a l'actualització de salaris, el càlcul seria el següent. És a dir, en lloc de 3.332 amb 21 euros bruts mensuals, amb aquesta actualització del Real Decret que dèiem, ha de quedar amb 3.411 amb 37 bruts mensuals. Però el cas de la dedicació al 45, en lloc de 1.499 amb 49, ha de quedar amb 1.535 amb 12. I per al cas de la dedicació, 25,50% dels altres regidors, en lloc de 849 amb 71, han de ser 869 amb 89. Així és com queda la proposta redactada i així és com si s'ha de fer publicació d'aquests imports se farà, si és aprovada. Comentes alguna més? Bueno, a veure, jo en principi m'ha sobtat del grup aquest canvi de règim d'indemnitzacions. En la legislatura passada la d'ara, perquè en la legislatura passada era el règim d'indemnitzacions per assistències, el règim de dedicació exclusives, parcials, parcials i exclusives, no? Llavors sí que ens agradaria que per part de secretaria se'ns fes un informe jurídic explicant aquest canvi, si abans era correcte el sistema o no, en fi, per què s'ha fet aquest canvi d'indemnització de sols de la legislatura passada en aquesta. Considerem que el sou de l'alcalde, en el nostre grup, considerem que és una barbaritat, considerem que els 3.400 euros bruts no té res a veure amb la legislatura 1999-2003, on el desaparegut alcalde Lisa cobrava menys de 600 euros al mes, i aquest mateix grup, que ara aprovarà un sou d'alcalde de 3.300 euros, el va criticar desaforadament, era una barbaritat que cobrés 600 euros de dedicació exclusiva, i ara n'aprovarem 3.400, tan panxos tots. L'IPC des de l'any 2003 al 2019 no crec que hagi pujat tant com que s'hagi pogut fer aquest canvi de 600 a 3.400. I a més, encara vas llegint i veus totes les delegacions que han fet als regidors de govern. Materialment, a l'alcalde li queda poca feina, perquè si està a la Guàrdia Urbana i ha passat amb un regidor, doncs tindrà molt temps per pensar. Suposo que el sol no tindrà per pensar. Després, amb les juntes de govern, bueno, ja veiem una miqueta exagerat, 250 euros, doncs 300, però la veritat és que 300 per 4 són 1.200 euros al mes per als dos regidors que estan en aquest sistema. No? També ens sobte que les juntes de govern extraordinàries, quan és extraordinària, en teoria pot ser, ja que critico el de 300 euros, però potser hauria de ser més elevada pagar una junta extraordinària, perquè és un moment molt puntual, que un ordinari, però clar, és que també resulta que aquestes extraordinàries passen de 6 com a màxim a la legislatura passada a 10 ara. També m'agradaria saber per què passem de 6 a 10. Va, i després, bueno, el tema de la comissió informativa, jo m'ho havia apuntat aquí perquè considerava que per part del tema del funcionament hi hagi passat de 100 euros, doncs era el tema del funcionament, la periodicitat i les hores que vam parlar abans. I bueno, i ja per acabant, el tema dels grups municipals, jo em sembla que encara m'ho veu el càstig de la legislatura passada, perquè em sembla que la legislatura passada tenia una plantilla més elevada i no sé què va passar i ens van baixar a 15 euros component fixa per grup i 10 per variable. Vull entendre que l'equip de govern està pensant en deixar-nos algun local a l'Ajuntament i si us deixem un local a l'Ajuntament o que les despeses ja les pagarà l'Ajuntament,
posant uns 25 euros ja podreu funcionar. Perquè si a més després d'això, segons la llei, heu de portar la comptabilitat, de seguida la pàgina sempre estarà neta, perquè 25 euros no sé pas què gastarem. Ho trobo tot una miqueta, bueno, no, com sempre. Em sembla que el discurs que va fer de diàleg i aquestes coses a l'inici de la legislatura, pues, no sé, em sembla que la cosa no anirà per el que vam començar a parlar a l'inici del dia de la Constitució de l'Ajuntament. Per la nostra part, votarem en contra. Una altra intervenció? Nosaltres també votarem en contra per diferents motius. El primer, i com sempre, i en tots els punts, és que això s'ha fet sense tenir en compte els regidors i les regidores de l'oposició. Això i tots els altres punts, però aquí estem parlant de diners que són de tot el poble i que s'han de distribuir equitativament a tots els representants del poble. S'entén que, evidentment, els que estan al govern han de cobrar més, però crec que bueno, és una mostra més del menyspreu constant d'aquest equip de govern a l'oposició, quan ells estan fixant sous de 3.400 euros, de 1.500 euros per un 45% de dedicació, mentre que els grups de l'oposició no només no ens donen o no ens cedeixen aquest espai que tenen l'obligació de fer-ho, sinó que a més ens donen 15 euros per grup. Que no és que vulguem enriquir-nos, com sembla que alguns sí que volen fer, però simplement fer oposició, la mínima oposició digna, no nostra, sinó que mereix la gent del poble. Perquè estem aquí per fer oposició per la gent del poble. I 15 euros al mes, jo crec que val més riure que plorar. Però és una mostra més de que aquí tot us ho manegueu entre quatre, que la resta de representants del poble, que no són pocs, són sis, vull dir, un menys que vosaltres, no ens teniu en compte absolutament per a res. No només hi ha dificulteu durant la legislatura el fet de poder fer oposició perquè es dificulte, sinó que a més, evidentment, deixar sense recursos a l'oposició és afeblir-la moltíssim, perquè mentre uns s'estan enriquint per fer política, els altres, si volem fer una mínima oposició digna, hem de ficar diners de la butxaca. I crec que això els hauria de donar que pensar, si més no. Vull dir, és un menyspreu més, perquè és un menyspreu més, perquè no és l'únic, ja ho veiem. Vull dir, se fa un cartipàs municipal sense tenir en compte a tots els representants municipals. Vull dir, això no és un cartipàs de l'equip de govern. És un cartipàs de com anirà el funcionament de tot l'Ajuntament, per tant, on tots i totes les representants del poble hi participem. I els diners que tot el poble està pagant als seus representants i la meitat d'aquests no tenim ni veu ni vot per decidir o simplement per opinar. Vull dir, aquí venen donar, ve donat tot, des de dalt, set persones decideixen, ells la butxaca ben plena i l'oposició, quan menys coses millor, perquè així menys guerra ens donaran. Vull dir, és una mostra més del que estic dient, del que patim tots els anys, però jo crec que doncs, com m'ha dit el Cisco, no? Vull dir, el discurs del dia d'investidura, de diàleg i de tenir en compte a tothom, ostres, va durar 5 minuts. Va durar 5 minuts perquè per fer tot això no ens heu tingut en compte absolutament per a res. Llavors, és evident que no podem votar a favor d'això. Vam preguntar, perquè hi ha aquest buit legal, això que no va quedar per respondre, d'aquests convidats i convidades a les juntes de govern, que són tots els regidors que formen part del grup de Convergència, Units per Almacelles. Vam preguntar als convidats, també cobren per aquestes assistències? El 2015 no se'ns va contestar, ahir tampoc no se'ns va poder contestar, tornem a preguntar i volem saber, els invitats i les invitades a les juntes de govern cobren o no cobren. Sí que és cert que el 2015 les juntes de govern estaven a 550 euros, només les cobrava íntegrament l'alcalde, ara han passat a 300 euros, però és que, vull dir, realment 300 euros per una reunió a la setmana quan a l'oposició els esteu donant 15 euros. Vull dir, tanta és la diferència, vull dir, no ho sé. Vull dir, és que dona la sensació, jo entenc que es pot fer dur passar de cobrar 100.000 euros a l'any a haver de cobrar-ne la meitat, jo ho entenc, senyor alcalde, vull dir. Però és que a la política nosaltres tenim molt clar que no s'hi va per enriquir-se, s'hi va per treballar pel poble.
no omplir-se les butxaques a costa de tots, mentre la resta de representants que tenim els mateixos drets que vosaltres set, se'ns estan xafant els drets constantment. De totes les maneres, i l'econòmica és una més. O sigui, ja no només no tenim despatx, sinó que amb 15 euros al mes doncs ja m'explicareu quina feina es pot fer quan vostès ho tenen tot a l'abast i quan inclús els mitjans de comunicació públics, on també hi tenim dret d'aparèixer, estem vetats absolutament. O sigui, si volem fer qualsevol cosa des de l'oposició, hem de posar diners de la butxaca. Mentre vostès estan cobrant 3.000 o 1.500 per un 45% de dedicació. Vull dir, crec que això és inadmissible i evidentment no podem votar a favor de cap de les maneres. Si no vols, un altre dia. Si no vols. Sí. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres ens abstindrem. Evidentment, és per llei i no podem fer gran cosa. El tema de la retribució de l'oposició sí que veu que és poca, però bueno, al fi i al cap, que li ve valoraria més el fet de tindre un local per on pugui treballar que no pas aquesta retribució simbòlica que rebi. Gràcies. La pujada, precisament, de motivar els costos de seguretat social, els ingressos. Ho dic per comentar això un moment, ben bé el tema de seguretat social. És el cost, no és que els regidors vagin a tindre més diners nets, sinó el fet de complir amb la llei, per tant, si els dedicacions parcials, això vol dir que tampoc cobraran ja la resta d'existències, ni juntes quant això ja no cobraran, si no cobraran aquest quantitat fixat, això ho posarà. Senyors Ordes, l'any 99 l'equip de govern, aquest curs de formada, els tinents d'alcalde que cobrem aquells temps, fa 20 anys 75.000 pessetes per mes i l'alcalde 170.000. La relació, sí, és evident, això no pot dir l'acte de Constitució, que nosaltres sí que l'hem revisat. I fa 20 anys 170.000 pessetes, se podria fer moltíssimes coses més que un cafè, va dir 100 pessetes, ja n'hi va 200. Per tant, dit això, com s'ha dit, també les juntes baixen de 550%, per tant, hi ha una baixada considerable. De fet, potser no cobrarà, no cobrarà potser ningú, o puntualment, si hi ha una proposta, doncs no ho sé. Espai públic, en moment s'ho deixa sempre el cau, entenem que el cau s'ho pot tornar deixant, si més endavant, ja que és un espai, doncs no ho descartem estudiar-ho. I, bueno, és que la gent no cobre per ser regidor, per les seves retribucions, per les seves responsabilitats, contractació personal laboral, creació de les places laborals, residència per davant d'esports, informació relacionada, etc. Educació, assistència als centres educatius, etc. Així que arribes determina molt clar el perquè té unes retribucions, té unes indicacions al 25%, més totes les tardes que convinguin, i a més a més els caps de setmana. Per tant, és una dedicació com aquell que diu, quasi bé com aquell que diu, de 365 dies a l'any. Però bé, és el discurs que tota l'oposició ha de fer. Avui, el que sortia, ho veiem als altres ajuntaments, ho veiem com alguns grups, doncs per exemple, que diguem que l'Ajuntament de Balaguer s'ha pujat un 26% de les nòmines, que l'alcalde passarà a cobrar més de 50.000 euros, i si podríem seguir, i segurament que si anéssim a l'Ajuntament del PSC ens trobaríem tres quarts del mateix, i els comuns perquè no en tenen gaire, però segurament que si anéssim a la zona també veuríem els seus retribucions, i l'oposició farà possiblement tot el mateix que l'altre dia, per tant, es pot formar part d'aquest ple i ja està. L'oposició, només una puntualització, té el dret que corresponen per lleis, tenen vot, suposo que votarem ara, per tant, tenen vot, i també els han escoltat, per tant, també teniu veu. Per tant, t'hi votarem, si vols, i veu a totes les propostes que fa l'equip de govern, com passa el Congrés dels Diputats, com passa el Parlament, com passa el Carreu, el govern presenta, i l'oposició, doncs, o pacte, o votar contra. Per tant, tal com vaig dir, com començarà a tindre propostes de caire de govern, doncs, en aquest
cas el portaveu, a més Julià, que serà el portaveu, que s'ha parlat fa un momentet, doncs intentarà parlar amb alguns dels grups que estiguin disposats a parlar amb nosaltres. Les coses han de ser ida i vuelta, no es pot esperar bones paraules i tractes i escombra vermella quan un té l'ús de la paraula es dedica a les desqualificacions i al més peu. Per tant, avisa les navegantes. Si volem que sigui una legislatura plàcida i tal, el més important és el vocabulari. No? El més important és el vocabulari. Si el vocabulari sigui semestre, crispant, etc., doncs, en els grups que utilitzen aquest format habitual, doncs, ho d'entendre que serà molt difícil poder sentar-se per anar a parlar amb una persona que te descodifique a la qual obre la primera vocal. A la resta que estiguin més disposats a parlar i ficar pues, voluntat, jo, si m'ho permeteu, la postura que ha fet en aquest cas el grup amb un Almacelles la trobo més coherent i per tant l'interpreto també com una porta oberta per poder parlar. Espero que a part d'en un Almacelles pugui sumar Esquerra Republicana, sobretot per la definició i pel procés nacional que tenim en marxa, però això, evidentment, si m'ho permet, depèn de vostè. I, per tant, intentarem que els nostres grups, més predisposats a poder sentar-nos, evidentment, amb les condicions que he dit abans, però intentarem que siguin els grups que no siguin del 155 ni que aplaudissin per la porta darrere del 155. Dit això, pues, passem a la votació. La palabra si los hechos. Senyora secretària, ho dic perquè hi ha uns tots de paraules i si no, això no s'acaba mai. Jo crec que s'ha dit tot el que s'havia dit sobre ningú. Qualsevol cosa, així que jo sí que demanaria a la secretària, sobretot l'1, no, fer-los arribar el reglament del ple. Perquè el reglament del ple estableix el torn de paraules i buscar excuses, per dir, aquí vostè m'ha anomenat clar, si jo li contesto, m'anomeno. Per tant, això és un tema tan clar, per il·lusió, no entrem. Tinc dret a un torn de rèplica, un torn de rèplica, tinc dret. Us feia titus? Amb el reglament del ple, amb el que acaba de nombrar, eh? No, també en el reglament del ple, ara mateix, i amb aquest ple és extraordinari, no hi ha ni precs i preguntes ni coses d'aquestes, i quasi el que acaba de fer l'alcalde és un precs i preguntes, perquè aquí estem parlant del cap i pas i dels sous, no estem parlant de negociacions ni coses d'aquestes. No, jo el que volia dir és que ha dit que és la seguretat social, no? El ple de fa 4 anys, 1.100 euros el primer tinent d'alcalde i 700 euros la resta de l'equip de govern. I aquesta vegada, primer tinent d'alcalde 1.500 euros i la resta 869. La seguretat social és a part d'això. L'únic que passa és que anant a la retenció, si guanyes uns diners... Sé que és la proposta del tresorer, ens veiem a l'obligació de tirar-ho, si vol fer 5 cèntims de la senyora secretària.
clarificacions normatives que hi ha hagut en els últims dos anys respecte a la figura del tresorer que ha de ser exercida abans de morir, ara sí, per un funcionari d'habilitació estatal, s'ha estat intentant cobrir la plaça mitjançant doncs, la convocatòria i el concurs amb persones habilitades per poder-ho fer i no és el cas que hem pogut cobrir-la fins ara. S'ha demanat suport al Consell Comarcal, com a ens supramunicipal, per si puntualment podien prestar-nos el servei de SAT i així també mateix a la Diputació, que en aquest moment no té la disposició de fer-ho. Es va fer una consulta no formal a la Governació per tal de veure si podríem acumular-la circumstancialment fins que trobem un funcionari que cobreixi la plaça acumulada a la intervenció i en els darrers dies, després d'haver enviat la proposta, ens comuniquen que no s'autoritzarà aquesta acumulació. En tot cas, ens ofereixen alguna altra via de solució en els propers dies, però que bueno, aquesta potser no seria la més escaient en aquest moment i, per tant, ens fem retirada d'aquesta proposta. Bé, doncs passem al punt número 13, que seria determinació de les dues festes locals per a la comunitat del 2020. Secretària. Sí. D'acord amb el Reial Decret 2001-1983, 28 de juliol, és que regula la jornada de treball, les jornades especials i els descansos i també d'acord amb el Real Decret Legislatiu 2015 de 23 d'octubre que aprova el tècrafos de la Llei de l'Estatut dels Treballadors, cal fer inhàbils per al treballador diversos dies retribuïts i no recuperables i fins a dos dies de cada any ho seran per les festes locals de cada municipi. S'han de fixar aquestes festes locals a proposta del municipi. Inicialment han de ser les tradicionals pròpies de cada lloc, en el nostre cas el 2 de març, Festa de l'Aigua, i el 24 de setembre de la Mercè. I hem d'aprovar per ple aquesta proposta de dates, si no hi ha cap modificació, per tal que s'aprovi el calendari general per part de la Generalitat amb les festes locals de tots els municipis. S'ha de fer arribar aquesta proposta abans de final d'aquest mes i, per tant, seria precís de passar la proposta ara ja en aquest ple per tal que pugui arribar a la Generalitat i fer la seva aprovació en el temps que toqui. Així que es proposa que es determinin com a inhàbils, és a dir, com a festes locals per a l'any 2020, els dies 2 de març de 2020, un dilluns, per celebrar la Festa de l'Aigua d'Almacelles, i el dia 24 de setembre de 2020, que és un dijous, Festa de la Mercè, patrona d'Almacelles. I remetre aquesta proposta, així aprovada, al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies per a la seva aprovació i publicació d'or. Alguna intervenció? Tot i sembla bé. Doncs queda aprovat aquest punt i sense gràcies.